és un programa de conciliació de vida laboral i familiar. Nosaltres ens adaptam a les necessitats que tenen les famílies. Tenim un servei de ludoteca i un servei de suport. La ludoteca és un programa, un espai de joc on es treballen també els hàbits d'higiene, es treballa en grups, la coordinació. Això és la ludoteca. Aquí entram els nens de les 3:30 que els recollim del menjador i tot el que entren ja saben ells l'espai on han de deixar la motxilla i se poden jugar. Després jo els vaig cridant que vagin a rentar-se les dents i seguim un poc aquesta rutina de cada dia d'higiene. Ens ajuda a conèixer nous amics, a afiançar les seves habilitats, a conèixer l'entorn, a saber fer feina en grup, a mantenir unes normes. En el cas del suport, el que fem és ajudar-lo a les assignatures o en allò que els hi fa falta o els hi costa més. Entre na Belén i jo fem tutories amb els seus mestres per valorar quin és el suport que nosaltres li podem oferir a aquell infant. Nosaltres fem una tutoria a principi de curs amb el mestre. Després sempre estem en contacte amb la família i amb els tutors. A mitjan curs se torna a fer una altra reunió per saber quina és la meva feina i allà on jo puc incidir. També és un programa que dura tot l'any, no aturem mai la ludoteca perquè els períodes no lectius com Pasqua, Nadal i l'estiu ho passam en els dematins. I el que fa que és un servei gairebé de 365 dies a l'any, manca els festius i els caps de setmanes. Estem sobre baixa jugant i de ben les 5 o això, a vegades fem activitat, un taller o sigui, o fem jocs cooperatius aquí tots junts. I ens anem a rentar mans i berenem. Hi ha dies que sortim en el pati i hi ha dies que quedem aquí a fer jocs. La família, jo crec que una part de tranquil·litat de deixar en els seus fills un lloc i poder conciliar la seva vida laboral i familiar. I en determinats casos tenir un suport educatiu. I, per exemple, si s'han derivat de serveis socials, un seguiment menys d'estiu, dels infants, de detecció d'indicadors de risc, i això a base de reunions de casos i de seguiment, anem treballant amb les educadores o treballadores socials, i si ve derivat de l'escola, també en l'equip de suport del centre educatiu. És una gran ajuda per a les famílies que fan feina fins tard, que són monoparentals, que necessiten aquest suport i la veritat que ens donen les gràcies per això perquè a vegades no tenen una família aquí i som el suport que els donem aquí. Sí, treballem aquí sobretot és compartir, és que tot el que hi ha dins l'espai és de tots, no és d'un concret. Normalment no duim juguetes de casa perquè no hi hagi conflictes i compartir les que tenim aquí, que n'hi ha moltes, de juguetes, i intentam que se treballin tots els valors que se pot. Aquí es súper bien porque estoy trabajando cada día de lunes a viernes y necesito una guardería que me deja o que me cuida al niño después de las 2 cuando termina el cole hasta la que llego del trabajo y así. Aquí le tengo desde ya 3 años, cada día está bien cuidado, jugando mucho, se salgan, en el verano van a la playa y todo, y él está feliz y está bien. Para mí está bien así de mamá trabajadora.